Em dic Joan Laporta, soc diputat al Parlament de Catalunya per Democràcia Catalana, és la meva primera legislatura al Parlament i soc de Barcelona. Dins d'aquesta capsa hi ha 3 objectes. El primer, he posat un cotxe d'esca elèctric. De petits, doncs, el que més jugava jo era futbol al carrer, esca elèctric i amb uns ninos que es deien Madelmans també, que en fi, em divertia molt jugant quan era petit. Nosaltres, des de petits, que vivim aquí al passeig de Sant Joan, entre Corçà i Rosselló, no us l'he presentada encara, però és la meva mare. La meva mare, sobretot, jo la identifico amb la bondat. El Jan de petit era molt trafegot, un nano molt tremendo, però molt bo. M'ha fet molt feliç. Ha sigut sempre un bon fill. Sí? Mira. No ho sabia. El Rafel Juste per mi és com un germà. Simbolitza el valor de l'amistat, que ho tinc amb molta estima. A més, hem estat companys d'escola des de petits, ens coneixem des dels 6 anys. Després hem estat, doncs, companys a la directiva del Barça, el Rafa ha estat vicepresident esportiu. L'objecte que representa o que significa les meves passions, doncs he posat la samarreta del Barça que em van regalar els jugadors del millor equip de la història del Barça. Jo, Canaletes, ho recordo sempre celebrant victòries del Barça o resultats emblemàtics del Barça. I me'n recordo d'haver vingut amb el meu pare a celebrar les victòries del Barça aquí. La gent és molt agradable i aleshores intentes ser proper. Perquè jo recordo que quan era petit, i jo vaig demanar un autògraf una vegada, que va ser el Curí. Tenia 10 anys. Vaig tenir la il·lusió de demanar un autògraf. I me'l va donar. I em va fotre una il·lusió bestial. Inclús, encara guardo, em sembla. Somos de Argelia, el país de Zidane y Benzema. Per mi ser president del Barça doncs era una manera més de promoure i de defensar els drets i llibertats de Catalunya. Entenc que això no és una trajectòria política pròpiament dita, però sí que és una trajectòria de política social. Quan vaig deixar de ser president del Futbol Club Barcelona, aleshores vaig fer el pas a la política. Vam presentar en Democràcia Catalana en coalició amb altres partits que formàvem la coalició Solidaritat Catalana per la Independència i un cop ja al Parlament de Catalunya, des de Democràcia Catalana vam decidir sortir de la coalició perquè hi havia divergències en quant a l'estratègia política i també en quant a la forma de fer política. Quan parlo que Democràcia Catalana fomentem, promovem el sumar, el construir la unitat del catalanisme polític, és el que fem, és la nostra voluntat, ho heu vist amb la meva activitat parlamentària. He votat a favor del govern i sempre intentant fer que els partits que no depenen de Madrid, els partits catalans que no depenen de Madrid, és a dir, Esquerra Republicana de Catalunya i Convergència i Unió, doncs treballin conjuntament. I estic a la recerca de la unitat del catalanisme polític. Com el que més estimo són els meus fills, els meus 3 fills, doncs en aquest sentit el llibre aquest que vaig fer d'un somni pels meus fills és el que vull per ells. Vull fer realitat el somni del meu pare perquè els meus fills visquin millor com a catalans. Els pares sabien que no ho veurien mai. Jo no vull que els meus fills tampoc ho vegin. Jo no sé si ho veuré, però hi treballaré. Estan organitzat i traient temps a la meva vida privada, però això crec que mostra la meva voluntat de servei, la meva vocació de servei. Aquesta capsa em recorda... Jo, amb tots els respectes, li regalaria una capsa com aquesta al president Mas, perquè encara faci millor la seva feina, que l'està fent molt bé com a president del país, i en aquest sentit li posaria un llibre amb una clau a dins, un llibre trucalat amb una clau a dins, perquè fos una clau mestra que pogués obrir la porta de la llibertat o pogués obrir un candau per segar cadenes.